pràcticament bona part dels representants... És que no significa aquest suposat govern a l'ombra. Jo crec que el més interessant és llegir-lo com a escenificació i sobretot com a mostra de poder. És a dir, el grup de l'oposició ja per se ha de ser fiscalitzador de l'acció del govern. Vull dir, no és cap novetat que digui a Trias se li ha acabat la treva. Jo crec que és una demostració de jo sóc aquí, tens uns regidors que ja hi eren allà, els hi dones unes atribucions i el que està dient és, escolta, com quan un professor arriba a la classe i diu, escolta, l'anterior professor aquí s'ha acabat el bròquil, doncs aquí estic jo, aquí es comença a treballar i és una mostra de poder dins del partit i un toc d'atenció, diguem, al que és la Federació del PSC a Barcelona. Un toc d'atenció, tot i que ja ha passat uns quants dies, sí que m'agradaria la vostra opinió. I la teva, Pilar, perquè tinc entès que vas estar seguint les primàries a Ciutat Vella. Sí. Vas veure què hi passava? Com ho hauries definit? Sí, a veure, jo les defineixo com a decebedores. M'havien plantejat, diguem, una sèrie d'il·lusió respecte de la participació i de la influència de la ciutadania i diguem que a Ciutat Vella es van veure unes pràctiques que jo ho he dit des d'un principi, o sigui, és un comportament electoral al qual no hi estem acostumats, no és que haguem descobert la sopa d'all, tothom sap que existeix, però ho ha tret, diguem, a flotació i és un comportament electoral que, quan passa amb algun altre tipus d'eleccions, segons com, és anunciable si es troben evidències que hi ha hagut una inducció al vot. Hi havia coses que ho semblaven... Tu vas veure directament això, però? Sí, o sigui... I et va sorprendre, se suposa? A mi em va sorprendre, i llavors jo ho vaig fer constar. Aquí hi ha un comportament electoral que no és normal. No és normal veure gent en grups anant a votar, necessitant assessorament per omplir paperetes, etc. Ara bé, després, fent una investigació, perquè hem de, diguem, obrir les mires a tots els punts de vista, entrevistant líders de comunitats pakistaneses a Barcelona, sí que és cert que la gent, doncs, el que fa és fiar-se i assessorar-se del que són els seus líders i això, diguem que sempre té l'altra contrapartida, que quin punt hi ha d'inducció i quin punt hi ha de voluntat de la gent de confiar. Decebedor és un dels adjectius que hi posava la Pilar.